El que nosaltres ens havien explicat el nostre pare i després la nostra mare era això, que ell havia treballat aquí, que havia fet de model pel Gaudí, pel Crist. La foto famosa. La foto famosa. Després, Clar, que ha format part de la nostra història. les tortugues que hi ha a la façana que aguanten les columnes, que les havia fet el nostre avi. Sí que vaig veure que el meu besavi, el Mariano Barceló, doncs era nascut a Tarragona. Ell era nascut a Tarragona, no era de Barcelona. I bé, parlant amb la Laia, doncs sí que em va dir que Gaudí tenia molt vincle amb els picapedrers del Camp de Tarragona. I per aquí, doncs, dir, mira, es quedarà per aquí la història, aquest vincle. Aquesta foto ha format part de la família, a nivell de casa, vull dir, és el record que tenim del nostre avi, perquè de fet no hi ha més fotografies. És que no hi ha més fotografies. No hi ha més fotografies. Sí, clar, el que entenem en l'article és això, que potser va venir amb el seu pare de Tarragona aquí, ell es va formar aquí en el taller de Gaudí amb el seu pare, que el seu pare era encarregat, i ell suposo que el va heredar el càrrec com a la mort del seu pare. Ni molt menys esperava trobar un article d'aquesta índole. I a més això que parli d'això que has llegit, que parlés de quin tipus de persona era, de com d'entregat era la seva feina, que li dediquessin un article també reconeix molt de quin tipus de persona era per al temple, per la part de treballadors, de construcció, per la part del propagador, perquè això era de l'associació dels propietaris d'aquí del temple i, sí, jo no m'esperava ni molt menys trobar-me aquesta notícia, totalment, i que porta informació sentimental o sobre la persona en qüestió. El meu fill gran, el parvulari, el va fer a les escoles aquestes. Vull dir que ha sigut sempre tota la vida aquí. Per mi ara és una satisfacció molt gran poder estar en aquests moments aquí, parlant del tema d'aquest reconeixement, d'haver-li pogut donar nom al nostre avi i aquest vincle que tenim amb la Sagrada Família, vull dir, és que si ens hem criat aquí. Sí, hem crescut junts.